Dissabte passat, un furgó va patir una sortida de via a l'encara no acabada rotonda de Sant Jordi d'Alfama, en el terme municipal de l'Ametlla de Mar. L'accident es va produir de matinada quan el xofer es va trobar sobtadament la nova rotonda i va lliscar fora de la carretera. Afortunadament, tot i el greu impacte, no es van haver de lamentar víctimes mortals. El conductor i únic ocupant del vehicle va haver de ser evacuat i el furgó va resultar sinistre total. Els veïns s'oposaven a la construcció d'aquesta rotonda i demanaven un pont, igual que la resta d'urbanitzacions del municipi. Segons l'ORRAC, no són necessàries les rotondes i no han portat sinistralitat al lloc que es fan. Només hi ha interessos econòmics per a destrossar una 340 que acabarà sent una carretera comarcal com així es volen. Des de que s'han iniciat les obres, freqüentment es produeixen derrapades i grimpades a la glorieta. Abans, perquè es produís una topada, eren necessaris 2 cotxes. Ara, amb la rotonda, un de sol pot patir un accident o una caiguda de càrrega.